M'agrada molt vindre cada matí a l'escola. Quan entrem per la porta estem com a casa. Cada dia és una aventura junt als meus companys i companyes. Som com una gran família. A classe tots som importants i ens estimem. Som una escola viva i activa. A l'etapa d'infantil treballen diferents metodologies, com Montessori, Waldorf i Reggio Emilia. Creant ambients on l'emoció té cabuda. Cada xiquet i xiqueta pot aprendre al seu ritme i la diversitat és viscuda com una riquesa per a l'intercanvi i la cooperació. Les nostres mestres ens fan disfrutar en cada moment del dia. Els encanta innovar i buscar diferents recursos amb l'objectiu de fomentar la motivació de l'alumnat. Llegim els clàssics a les tertúlies literàries. Aprenem nous idiomes i fem operacions matemàtiques utilitzant les pissarres digitals que tenim a cada aula del centre. Tenim a totes les etapes un acompanyament personalitzat. Sabem que avaluar no és etiquetar i que hi ha moltes maneres d'arribar a un mateix lloc. A l'aula de música ens divertim interpretant diferents ritmes, al mateix temps que coneguem el llenguatge musical. Aprenem per a la vida, per a ser el que som i el que volem ser. Som creatius i ens agrada treballar en equip. Ens encanta fer-ho al taller de tecnologia, on disposem de tota la maquinària necessària per poder realitzar els nostres projectes. Al laboratori realitzem experiments i ens preguntem el perquè de les coses. A més, tenim la sort de comptar amb 2 aules d'informàtica, on treballem i aprenem tant a utilitzar diferents programes informàtics com a fer dissenys per a imprimir a la màquina 3D. A Fàtima es fomenta l'esport com un hàbit de vida saludable, que es suma a la dieta que s'ofereix al nostre menjador escolar i amb altres activitats que ens ajuden a cuidar-nos, com el dia de la fruita. Al nostre centre no sols és important adquirir nous coneixements. Dia a dia també aprenem i vivim valors, que de segur ens vindran molt bé en el nostre futur. Som un col·legi familiar que acull amb els braços oberts a tots, sense fer cap distinció. Pensem que altra manera d'educar és possible i volem ajudar-te a aconseguir els teus reptes. Perquè cadascú de nosaltres és realment especial.